L'Escola d'Adults de Mislata va celebrar dijous passat 13 de juny el seu 20 aniversari en les instal·lacions de l'Hort de Cendra. Aquest acte va servir, a més, per a retre homenatge a antics alumnes i realitzar una mostra de les activitats que es fan a l'escola al llarg de l'any en els diferents cursos i tallers. Fins a l'Hort de Cendra va acudir la regidora d'Educació en Funcions, Ana Maria Julián, que va mostrar la seva satisfacció per la gran oferta formativa per a totes les edats amb la qual compta el municipi. Esta vesprada estem de festa, el que anem a fer és celebrar que l'escola d'adults fa 20 anys que es troba cita en Casa Cendra i la veritat és que és un acte molt bonic perquè bueno, és un espai commemoratiu del nostre municipi, és un espai que cuidem i tenim molt d'estima, aleshores no podíem celebrar-ho en un lloc millor. Anem a aprofitar avui també per a posar en valor que les persones adultes s'han de formar, que les persones s'han de formar al llarg de tota la vida i que mai és tard per aprendre qualsevol cosa que ens inquiete. Òbviament per a l'Ajuntament el que suposa això és completar l'educació a nivell municipal d'una manera redona, no? Tindre educació des dels més xicotets, des del primer cicle d'infantil, hasta que les persones vulguin cansar-se d'aprendre, que hauria de ser mai, és tot un orgull per a nosaltres. Després de la presentació es van realitzar diferents actuacions i mostres dels treballs fets pels antics alumnes, com una projecció dels integrants del taller de vídeo, en la qual es repassava la trajectòria de diferents actrius consagrades del nostre país. A més, va tindre lloc la lectura d'un poema i una actuació musical en directe. Celebrem el 20 aniversari de l'Escola d'Adults de Mislata en aquest edifici, perquè l'Escola d'Adults de Mislata comença a funcionar allà per l'any 80-81, estem més prop dels 50 que dels 25. Enguany tenim preparat, hem aprofitat la celebració del certamen literari, anem a fer el lliurament dels premis de les persones que han participat en aquest certamen per a commemorar aquest 20 aniversari. Volem rendir homenatge a totes les persones que han estat amb nosaltres durant aquests 20 anys, aquelles que van facilitar que vinguérem ací, i a tots els col·laboradors. La nostra idea és un poc celebrar aquests 20 anys d'aquestes noves instal·lacions. Posteriorment, les alumnes del taller de teatre van realitzar un fragment lliure de l'obra Spot de Carles Alberola, que portava per nom La felicitat AAA. Aquesta obra, del conegut autor Alcireny, explica fins a quin punt la publicitat ha entrat en les nostres vides i com sovint la gent es comporta com si visquera en un spot inacabable. A continuació es va projectar un vídeo en què es mostraven les diferents activitats que els alumnes han realitzat al llarg del curs. La EPA va aprofitar l'acte per a fer el lliurament dels premis als millors alumnes en diferents categories, com a educació de base, pregraduats i cicles formatius de grau mitjà, neolectors, certamen digital o un premi per l'esforç en l'aprenentatge del castellà. La EPA també va voler homenatgear en aquest 20 aniversari als polítics que van posar en marxa aquesta escola d'adults fa quasi 40 anys. Per aquest motiu, el que fora alcalde de Mislata, José Morales, va voler destacar la gran labor que ha realitzat la EPA per l'educació al llarg de tot aquest temps. Verdaderamente, la educación de personas adultas ha sido y sigue siendo el gran olvidado. En 1981 hicimos una apuesta. Y una apuesta muy importante, porque entonces el número, el tanto por ciento que se dice ahora de analfabetismo, era tremendamente alto, sobre todo en las mujeres, porque la discriminación de las mujeres empieza por ahí. Y este país ha sido un país que sigue discriminando a las mujeres, y sois las mujeres y los hombres juntos los que tenéis que seguir que eso se acabe. La regidora d'Educació, Ana Maria Julián, va aprofitar per a fer entrega en nom de l'Ajuntament d'una placa commemorativa per a aquest 20 aniversari al director de la EPA, Salvador Gimeno. L'Escola d'Adults de Mislata compta amb un total de 44 cursos, entre els quals destaquen els d'alfabetització i graduat en ESO, les proves d'accés a cicles formatius mitjans i superiors, la preparació d'exàmens oficials de valencià o els cursos d'anglès, francès i informàtica. A més, al llarg de l'any s'imparteixen diferents seminaris d'història, literatura, teatre, cinema i premsa.